Hola, aquest any us vinc a presentar una manualitat que podem fer entre tots els de casa amb la nostra estrella de fons de Nadal, que veureu que és molt fàcil, podeu fer-la amb els nens i tot. Comencem. El material que necessitem per fer aquesta manualitat, com veieu, és paper de vegetal, paper de forn, un regle, un llapis, celo i un tros de fusta que tingueu per casa i feu un forat al mig. Poseu un pal d'aquests un pinxo i cargoleu la llum al voltant del pal del pinxo. Podem aguantar les llums amb el pal amb una miqueta de celo i llavors anem arrugant els papers i fem un forat, encara que sigui gros no passa res. Anem fent un forat i anem passant tots els papers. Comencem per la mida de 14 centímetres, anem pujant fins al 12 i hauran de cada paper 8 peces. Per acabar l'arbre podeu posar-hi una estrelleta, una boleta, qualsevol cosa que tingueu per decorar a casa. I voilà! Per la versió infantil necessitarem una moneda, un tap de suro, un escuradents. I farem el mateix procediment. Tallarem els paperets i anirem posant uns quants de cada mida, punxarem amb l'escuradents i acabarem com vulgueu, amb una boleta, una estrelleta. Fins aquí la manualitat d'aquest any, espero que us animeu a fer-la i que ens ho pengeu als marxosos. Molt bones festes a tothom!